Bon dia, són les 8 del matí del divendres 15 de gener. Us parla Manel de la Pobla Report. Passem a les notícies més importants. Un estudiant de primer de batxillerat aconsegueix passar-se el Super Mario Bros. A la classe de comunicació audiovisual. Ens ho explica el nostre reporter Albert González. Durant el setembre del curs 2022-2023, l'Institut de la Pobla de Segur va repartir ordinadors Chromebooks a l'alumnat de primer de batxillerat. Una setmana després, l'alumne Josep Mas ja havia aconseguit accedir a la plataforma gratuïta de jocs minijuegos.com, saltant-se tots els tallafocs i s'havia passat el joc sencer. En parla l'alumne implicat Josep Mas. Bueno, estava en una classe molt avorrida de comunicació audiovisual i com el profe no parava de xerrar, jo vaig fer com que prenia punts amb l'ordinador. La veritat és que jugar al Super Mario Bros. M'ajuda a estar concentrat i atent a les seves classes. Segons ens ha pogut comunicar el seu professor, l'alumne Josep ha suspès el primer examen. Doncs moltes gràcies, Albert. La veritat és que aquest joc enganxa, Merda, ja he caigut. I a continuació, més notícies. El podcast és un contingut inicialment basat en el format radiofònic, però actualment també fusiona el mitjà audiovisual. A més, no s'acostuma a emetre en directe, sinó que es puja a la xarxa i els usuaris el poden escoltar en qualsevol moment. Tot i això, gràcies a les plataformes com Twitch, això ha canviat i s'ofereix la possibilitat de fer una primera emissió en directe. Aquest fenomen ja és un dels recursos més utilitzats per professionals de la comunicació que decideixen enregistrar un programa. Planificació. Per començar a preparar un podcast hem de planificar i preparar molt bé tot el que necessitem. El procés de preparació és el mateix que seguim per fer una notícia, un article d'opinió o una entrevista. Ens hem de documentar, preparar el que volem explicar al text, organitzar els temes en una notícia, les idees o arguments si es tracta d'un article d'opinió i la temàtica de diferents preguntes en una entrevista. I després enregistrar-ho i produir-ho, postproduir-ho. Procés de creació d'una notícia-reportatge. Primer, consell de redacció. Es tracta de realitzar prèviament una reunió amb tots els membres de l'equip, a la redacció. Aquí es debat sobre les possibles notícies que anem a cobrir, seguint el punt de vista informatiu rigorós i el codi deontològic. Repartiment de rols entre els membres del grup. Ens distribuïm les notícies que anem a investigar. Busquem informació sobre la notícia i ens documentem. Organitzem la informació i les dades recollides i estructurem la notícia. Redactem les preguntes que farem a les persones implicades o coneixedores de la informació. Sortim a buscar les declaracions pertinents a les persones protagonistes o coneixedores de la informació. En aquesta fase les hem d'enregistrar amb el nostre mòbil i el micròfon. També hem de realitzar fotografies i petits vídeos que es veuran al podcast o la pàgina web. En aquesta fase també revisem l'article per comprovar que no té faltes d'ortografia i compleix tots els requisits. Avisem a l'equip encarregat de la pàgina web que hem acabat l'article i li enviem. Cada grup penjarà la notícia a la seva xarxa o pàgina web adaptant-la al mitjà. Instagram, TikTok, ja sabeu, no és els mateixos codis. Producció. Com fer una notícia en format podcast? Una notícia en format podcast no es diferencia molt d'una notícia en format escrit. El més important és començar explicant el més important del fet i a continuació anar explicant la resta de la informació seguint l'estructura de la piràmide invertida de més important a menys important, aquella que ja vam veure. Si podem afegir alguna declaració o les paraules d'alguna persona que hem entrevistat, doncs molt millor. En ràdio en diem tall de veu. És important que abans de posar aquest tall de veu presentem a la persona que parlarà, perquè l'oient pugui identificar qui és aquesta nova veu. Per exemple, ho explica, en parla, dona la seva opinió i a continuació direm el nom i qui és. Veí, exalumne, professora, etc. En parla l'alumne implicat Josep Mas. És important fer servir un to de veu enèrgic
però parlant a poc i articulant molt bé les paraules, obrint molt la boca, com si les masteguéssim. La veu ha de ser clara i entenedora. També és important ser breus, ja que en ràdio una mateixa veu parlant molta estona es pot fer avorrida. Cal resumir la informació i concentrar el més destacat a l'hora d'explicar-ho. Per aquest motiu, farem la notícia entre dues persones. Un butlletí informatiu és un recull de notícies on expliquem el que està passant al nostre voltant. Per preparar un d'aquests butlletins informatius, simplement heu de redactar les diferents notícies que voleu explicar, escollir els talls de veus que hi voleu posar i buscar una sintonia per començar, sense drets d'autor. Heu d'escollir qui seran els encarregats de parlar i explicar les notícies. Una persona és l'encarregada de presentar i conduir el butlletí, i diferents redactors llegeixen les diferents notícies, i per descomptat, cal comptar amb la figura del tècnic o tècnica de so. Al començament, el presentador o presentadora ha de dir bon dia, bona tarda, després el dia i hora actual i el seu nom. Per exemple, bon dia, són les 8 del matí del divendres 15 de gener. Us parla Manel de la Pobla Report. A continuació podeu anar llegint les notícies seguint el format de notícia radiofònica que m'he explicat abans. O la presentadora llegeix el titular de cada una de les notícies i passa la paraula al redactor o redactora. Per exemple, un estudiant de primer de batxillerat aconsegueix passar-se el Super Mario Bros. A la classe de comunicació audiovisual. Ens ho explica el nostre reporter Albert González. I llavors s'encarrega d'explicar tota la notícia, com podeu veure a l'exemple. Durant el setembre del curs 2022-2023, l'Institut de la Pobla de Segur va repartir ordinadors Chromebooks a l'alumnat. El butlletí informatiu segueix una estructura molt similar a la de la revista. Podem separar les notícies per seccions, per exemple, vida, cultura, esports i el temps. Tot i que el nostre butlletí no serà en directe, el seu enregistrament es realitzarà com si ho fos, per evitar després fases d'edició. Per enregistrar el nostre programa haurem de seguir aquest ordre. Punt 1. Parlar prèviament de l'ordre de les notícies que seguireu. Punt 2. Tenir clar què dirà el presentador o presentadora. Per tant, haureu de redactar un petit guió amb la presentació, el comiat i els titulars que haurà de llegir. 3. Haver facilitat al tècnic de so els talls de veu. 4. El tècnic els ha de tenir preparats. 5. Comprovar els micròfons i la part tècnica, també la càmera que ens gravarà. 6. Enregistrar la notícia. Per enregistrar-ho hem de descarregar el programa Audacity o Anchor a l'ordinador o mòbil.